Hola, molt bon dia, benvinguts al Mag Magazine. Bé, de tant en tant va molt bé mirar cap amunt, cap al cel, cap a l'espai o cap a l'univers, com vostès vulguin dir-ho. I si quan ho fem i veiem un objecte volador que no és ni un avió, ni un satèl·lit, ni un helicòpter, i que a més és molt lluminós, aleshores podem dir que hem vist un OVNI, un objecte volador no identificat o bé desconegut. De fet, ja fa molts anys, més de 40, que es parla d'aquests objectes i, curiosament, segueixen sense ser identificats. Bé, i si amb això encara no n'hi ha prou, doncs resulta que no està del tot clar que aquests objectes no identificats existeixin, perquè si existeixen, això vol dir que hi ha civilitzacions, hi ha cultures d'altres planetes, i això per a molta gent costa de creure. Avui parlarem d'aquest tema tan polèmic amb un gran entès en aquest tema, amb un gran especialista, és el senyor Antoni Rivera, un incansable investigador que té moltes coses a dir sobre el fenomen dels OVNIs. A quina hora era això, més o menys? A les 10 i 9 vespre, les dues vegades. Les dues vegades? Sí, sí, sí. I vostè no va pensar en algun moment en què allò possiblement no era un OVNI? Bé, vaig obrar per eliminació d'hipòtesis. No podia ser un helicòpter perquè no feia soroll. I aquella hora s'hauria sentit molt. No podia ser un reactor per la mateixa raó. No podia ser un globo sonda, no podia ser més que un OVNI. Un OVNI en el sentit d'objecte volador no identificat. Perquè hi ha molta gent que, a nivell de carrer, que diu OVNI i immediatament veu una nau extraterrestre plena de petits ETs. Però és que OVNI vol dir objecte volant no identificat, que pot ser el planeta Venus, pot ser un meteorit, pot ser un globo sonda, etc. Moltes coses. Per tant, doncs, a part dels avistaments, vostè creu en l'existència directa de naus que venen d'altres planetes i que són tripulades per extraterrestres? Bé, un tant per cent molt petit de les observacions, diguem un 5%, no han rebut explicació. Les altres totes són el que he dit abans, el planeta Venus, meteorits, globus sonda, etc. Però un de les 13.132 observacions que va recopilar l'aviació americana en els seus 22 anys de funcionament del projecte Llibre Blau, van ser totes explicades satisfactòriament menys un remanent d'unes 700. I això sí que podria tancar la possibilitat d'una nau extraterrestre. Diuen que els americans, vostè abans parlava dels americans, tenen naus i que fins i tot tenen els cadàvers dels tripulants. Això és veritat? Bé, hi ha hagut una investigació paral·lela de dos investigadors que ha durat 20 anys i que han arribat a les mateixes conclusions. Sembla que sí, sembla que tenen naus que es van estavellar al sud-oest dels Estats Units als anys 40, 47, 48 i 49 i van ser recuperades per l'exèrcit amb un gran secret, i sembla que sí, que ja és una possibilitat real. Parla de l'exèrcit. Per què, senyor Rivera, els militars no volen donar informació sobre el fenomen OVNI? Bé, perquè es trobaien en una posició molt violenta, no sabrien què dir. En realitat no saben d'on venen, no saben quines intencions tenen, no saben, a més, què volen. Sobrepassen en acció els seus caces més sofisticats. A les bases de conjuntes hispanoamericanes de l'estat espanyol, gairebé cada setmana hi ha un o dos UFO scramble, és a dir, alineaments d'avions per perseguir OVNIs. Això no és un producte, no tenen res. I tots ells amb el mateix resultat, zero. I a vostè li han donat alguna informació respecte al tema? Bé, aquí. Als militars? Home, els militars diuen que el tema està en estudi, que no hi ha res, en fi, es tanquen molt. Es tanquen molt? Sí, tot i que a l'estat espanyol el problema OVNI es considera matèria reservada. Això vol dir que els pilots, tant militars com civils, no en poden parlar sense autorització dels seus jefes. És a dir, han de demanar permís? Sí, sí, i no se'ls hi concedeix. Jo suposo, senyor Rivera, que també al voltant del fenomen dels extraterrestres, de la seva existència, hi ha molt de messianisme. Vull dir que possiblement hi ha moltíssima gent que es pensa que els extraterrestres doncs, són uns éssers meravellosos que venen a salvar el món. Sí. Vostè com se'ls imagina? Home, jo no me'ls imagino. Jo em baso en les informacions que tinc i les informacions que tinc són tot al revés, tot al contrari. Són uns éssers petits, d'un metre, 1,20 m, de cap molt gros en relació al cos, sense orella externa, amb ulls molt allargats cap als costats, i que semblen a més fets en sèrie tots. Jo arribo a pensar que són fets per clonació, clons,
clon. Sí, ja saps que la clonació és un procediment que està en estudi ara d'enginyeria genètica, que permet fer totes les còpies que vulguis d'un ésser, però mitjançant el codi genètic patern, l'espiral de l'ADN patern. I llavors semblen tots ells fets per clonació. Vostè m'està donant, diguem, la imatge física sí. dels extraterrestres, però éssers meravellosos ho deia en el sentit de, això, de gent bona, de gent que no ve a fer cap mal en absolut, sinó al contrari. Jo no sé, a les meves investigacions no m'he trobat això. Hi ha molta gent que creu de bona fe, de molt bona fe, que són així. I, en certa manera, han creat una mena de pseudo-religió on els extraterrestres es presenten com a redemptors, com a ajudar, venen a ajudar-nos. Però tot això em fa l'efecte que és el que els anglesos diuen wishful thinking. És a dir, coses que es desitja que siguin. I com és, senyor Rivera, que hi ha moltes sectes que tenen relació amb el fenomen ovni i amb el fenomen dels extraterrestres? Per desgràcia, és així, però és aquest afany de creure, aquest afany de buscar-se un redentor, una cosa molt pròpia del món actual, que és un món que està en crisi religiosa profunda i que necessita una fe. Aleshores, la fe aquesta s'ha posat en els extraterrestres. Hi ha d'altra banda una altra qüestió polèmica sobre tot això que estem parlant, i és l'existència del planeta Humo, del qual vostè fa 25 anys que ja està estudiant. Què és el planeta Humo? Què són? Com són els humites? Això ens portaria molt temps ara. El planeta Humo, jo he publicat tres llibres sobre el planeta Humo, és, en grans trets, uns informes que reben per correu, normal i corrent, amb informació científica bastant elevada. No són missatges messiànics, no intenten convertir-nos a cap religió còrmica, només són informes de tipus informatiu, però que presenten una ciència diferent de la terrestre. I aquests senyors diuen que venen del planeta Humo, que està 14 anys lluny de la Terra, i que són completament humans d'aspecte, el que permet passar a desapercebuts entre nosaltres, amb vestits comprats al Corte Inglés, etc. Sí. Però també hi ha qui diu que hi ha persones a la Terra sí. que són com una mena d'ambaixadors dels humites. No, són gent que ha rebut informes, res més. Perquè és una comunicació a sentit únic. Com els carrers de sentit únic, hi ha el disc vermell amb la barra blanca. Només això, d'ells a nosaltres, però no de nosaltres amb ells. Parlem un moment, senyor Rivera, dels abduïts, és a dir, de totes aquelles persones que són segrestades pels extraterrestres durant un cert temps per fer-ne experiments. Vostè que ha viscut algun d'aquests casos, que ens pot explicar sobre això? Bé, això per mi és l'aspecte més important i més inquietant del fenomen ovni. Li diré que en els últims anys ha anat en augment, va increixent. I cada vegada són més les persones que sembla que han estat abduïdes. Però com que totes sofreixen una amnèsia després de la seva abducció, no recorden res. Llavors s'ha de recórrer a la hipnosi per recuperar l'episodi. I el que surt a la llum, a través de la hipnosi, és esborronadorament igual. El qual em fa creure a mi que és real, que és veritat, perquè és impossible que una persona d'Amèrica, una altra persona d'Europa, una persona, un caçador castellà, un camioner francès, etc., es posin tots d'acord sense conèixer per explicar la mateixa història. I la història que expliquen és molt semblant, amb qüestions de detall. Diuen que han estat portats a bord d'una nau, han estat després introduïts en una cambra d'aspecte molt escèptic, molt clínic, on hi ha una taula al mig semblant a una taula d'operacions, i un cop els han despullat, els estenen damunt de la taula i se'ls fa un detalladíssim reconeixement mèdic. Presa de mostres, de sang, de líquids orgànics, de cabells, i finalment el que jo crec que és l'objectiu de l'abducció. Se'ls implanta un microaparell al cervell, a través de les fosses nasals. Sí. És un microaparell que és tan micro que no es pot detectar. S'ha intentat detectar, però no ha pogut. Pensem el que fem amb els animals de les reserves africanes de Kènia, per exemple. Se'ls adorm amb un dard narcòtic, aleshores se'ls tenen mides, se'ls mesura i finalment se'ls marca. I moltes vegades els implanta un petit aparell de ràdio per poder-lo seguir. Doncs això mateix és el que fan amb nosaltres.
Vaja, interessantíssim. És a Sí, dir, que però... d'alguna manera tornen programats Sí. els abduïts. Més que programat, potser per poder-lo seguir. I una cosa que he descobert respecte a les abduccions és que no tothom serveix. Agafen una gamma de gent molt determinada, gent jove, gent sana de cos i esperit, gent sense una formació especialitzada. Per exemple, no conec cap metge, cap enginyer, cap advocat que hagi estat abduït, cap polític. Potser els polítics farien un favor si se'ls quedaven, però no hi ha hagut cap. Sí. Sí. I, en canvi, són gent jove, gent molt normal, gent molt equilibrada, no, sense cap tret psicòtic, i a més amb un quocient d'intel·ligència superior al normal. Per exemple, jo ja he perdut tota esperança de ser abduït, sóc massa gran Ja ha perdut l'esperança. ja. Sí. Senyor Antoni Rivera, ha estat un plaer tenir-lo aquí al programa. La veritat és que el tema és interessantíssim. Gràcies per tot el que ens ha explicat. I bé, que continuï investigant a veure si un bon dia podem saber moltes més coses, que ja en sabem prou, dels Una última òmnids. cosa, volia cridar l'atenció sobre un llibre que acabo de publicar sobre l'illa de Pasqua, Operació Rapa Nui. Sí? Sí, crec que val la pena mencionar-lo perquè és molt, molt interessant. Molt bé, doncs serà qüestió de llegir aquest llibre, Operació Rapa Nui, del senyor Antoni Rivera. Moltes Gràcies per gràcies. haver vingut. Adéu.